l'aeroport de l'aviació italiana, que va ser la que va estar durant 3 anys actuant aquí. Molt bé, aleshores, si un tema com aquest, el de la ruta, es desconeix totalment, jo m'imagino els temes de vosaltres que heu anat treballant durant aquests anys. I jo ara coneix molt bé, i és una feina, jo crec, extraordinària la que esteu fent, perquè això farà, i estic segur, farà que la nostra gent recuperarà l'ànim, si més no. Que érem alguna cosa, érem molta cosa. Quan en Pau Casals diu I am català, la nació més gran de la història, no ho diu perquè sí. Pau Casals no era cap analfabet, ell sabia al darrere d'això el que volia dir. Tots no els anys, els segles de Catalunya va ser la mestressa del Mediterrani. I ara hi acabaré, vull dir, amb una anècdota personal, però una mica pot explicar com estem. Quan era regidor, que era l'any 97, el 5 de gener ve l'alcalde d'Istanbul, el 5 de gener, a visitar Barcelona, i aleshores l'alcalde Maragall em crida a mi que baixi, sisplau, a explicar-me les pintures d'en Cert que haureu vist en el Saló de Cròniques. Jo també pensava, escolta, si té 15 regidors socialistes del seu partit, m'ha de cridar a mi. Això feia molt sovint, millor no em parlem. La qüestió que l'autobús vaig anar, vaig sortir a casa, me'n vaig anar a treballar, era dissabte, i saludo l'alcalde d'Istanbul, un traductor, i jo li explico de la meva manera, doncs, el fet de què va passar en aquella època, amb la gran venjança catalana després, però amb l'actuació dels almogàvers, amb Roger de Flor Alemany, que va ser emperador crònic de l'Imperi d'Orient, que demana als catalans ajuda a la seva lluita contra els turcs. Ell era l'alcalde d'Istanbul, i jo vaig explicar clarament, la història no és el que voldria, sinó és la que és. I aquests es calculen entre 3 o 4.000 almogàvers derroten a més de 10.000 turcs. I els fan enrere, i després de va passar, Roger de Flor va ser Carril, el fill del Andrònic, va ser Sabina. I d'aquí va venir la venjança catalana, que encara avui dia l'altre dia m'explicava una veïna, una parenta seva, en un poble de Grècia, encara havia sentit un àrbitre que deia al nen, que vindran els catalans, encara avui dia. Això la venjança catalana, perquè els almogàvers, en una altra història, van arribar a fer barbaritats. Però bé, jo vaig explicar això, i això que els almogàvers, els catalans, derrotessin els turcs per la cara que va fer l'alcalde, vaig veure que no li va fer gens de gràcia. I aleshores jo, en el traductor, li vaig dir això, és que la història és el peix, no el nom de la volteria. I dic, què és que no sabia això? Parlant amb ell, diu no sabia res. Diu, ell no sabia res d'això, dic, està bé, molt bé. Aquest senyor, aquest alcalde, no sé si això m'agassa, es diu Tàcit Erdogan, actual dictador, cap del govern de Turquia. Era aquest senyor, no sabia res. A partir d'aquí, doncs, si aquest senyor avui dia cap del govern de moment, doncs, no sabia res de la presència catalana, vol dir que ens cal fer aquesta feina que vosaltres la que heu anat fent durant tots aquests anys. I amb això és una feina que és imprescindible i que estic segur que farà canviar moltes coses. I sobretot ens farà canviar l'ànim. Que el que hem sigut i el que serem. Bon vespre. Moltes gràcies a Jordi per convidar-me tant per la part femenina com per la part internacional a aquesta presentació del llibre. I gràcies a vosaltres per compartir amb vosaltres aquest vespre de dissabte d'estiu. A veure, hi ha tantes coses a dir, més quan escoltes els que van davant teu, no? En cas també van afegir més anècdotes, més coses.
coses. Però jo primer voldria, abans de començar tot el que és una perspectiva internacional, voldria fer esment, per exemple, al títol del llibre, perquè ja el que diu el títol ja porta un missatge interessant, perquè diu redescobrir la Marta catalana. Això significa que en un moment donat va estar descoberta, però ha estat ignorada o ha estat tapada, ha estat ocultada, no sabem què és el que ha passat, que hi ha hagut una necessitat de redescobrir. Això ja implica que aquí també hi ha un missatge que també es llegeix quan el deixes aquest llibre, no només de dates històriques, sinó també un rerefons o unes opinions polítiques sobre la necessitat de fer aquest llibre. Després, si em permet que ho mencioni, jo soc una mica magètica amb els índexs. I aquest llibre té un índex fantàstic. Vull dir, els qui no han llegit el llibre, que evidentment us ho aconsello amb molta passió, m'agrada dir que només que llegiu l'índex del llibre és un índex tan generós que ja en si mateix, ja te l'acabes llegint i ja pots sortir a passejar sabent que ja pots explicar una cosa de la Marta catalana. I això a mi m'agrada, perquè a vegades quan agafes llibres que són de dades, ostres, sembla que els capítols, els títols, siguin més de prosa i no t'acabes d'enterar però què és el que em vas explicar. En canvi, aquí el Jordi és fantàstic, perquè ja saps que la flaia i el pa sorprenen del món de la cuina, la barretina de l'almenya, les puntes dels puntalls, els escuts, les banderes, lèxic català, l'arquitectura civil, Sant Jordi i els Sants, les formes catalanes de la religiositat, l'enginyeria militar, les esglésies dels convents, la reunió solemne, les festes dels balls, la guitarra, la Nostra Senyora de Sarrià, la toponomia, el cotó i Amèrica. Fins i tot hi ha un que diu el lèxic català revela una població catalana molt més nombrosa del que ens havíem pensat. Això és el títol. No és fantàstic perquè ja t'està donant molta informació clara dels índexs i ja sabem tots que aquest llibre, o sigui que la Marta, la influència dels catalans de Marta és en totes aquestes coses i encara no ens hem llegit el llibre. A mi és una anècdota, però que m'agraden aquestes coses. Trobo que és molt generós i clar. Després, quan llegeixes el llibre, et dones compte també que hi ha com un tarannà express a voler ser molt curós i explicar totes les voltes que es fan, les recerques, les investigacions, per arribar a trobar les similituds. I això està molt bé, però també és veritat que en un país ocupat com el nostre, en què la llibertat no és un valor que puguem utilitzar cada dia, fins i tot les nostres ambicions no són lliures, perquè un sostre molt petit, l'altre valor que s'imposa és el de la veritat. Però és veritat que a vegades aquells que han abandonat la idea de ser lliures expremen una veritat molt burocràtica. I penso que el Jordi, que coneix molt bé el mapa humà de Catalunya, de manera intel·ligent ja s'avança, no només pel seu afany honest, perquè els que el coneixem des de fa molts anys sabem d'aquest interès que és aquest tarannà que el sistema cridaria insolent, aquest atreviment a qüestionar el sistema, però ho fa des de l'honestedat. Llavors, ell no només vol explicar al màxim el com arriba on arriba, sinó que a part coneix molt bé que hi ha uns senyors i senyores censores o que no els agrada que les coses siguin així, que aviat van a mirar aquesta veritat burocràtica, no? Que dic jo, és aquesta les coses del paper, és que no és veritat, i això és evidentment un crim d'absurditat, no? Perquè a vegades per això la historiografia és tan important, no? No només el paper, sinó les lògiques, la intel·ligència, el text, el saber explicar les coses no només amb un paper. I això és interessant, perquè explica també com som, quin és el nostre context, no? Penseu que fa uns anys, i segur que el Jordi i vosaltres potser us en recordeu més detall, perquè ho vaig veure així, però em vaig
vaig quedar mirant a telenotícies, precisament perquè em semblava bestial, amb el tema que diuen Cervantes, no? Que es veu que havien trobat o deien que potser unes restes, que a veure si l'ADN i que l'havien trobat i que per tant una capella o no sé ben bé què, però em vaig quedar perquè surt el senyor espanyol i diu les proves doncs ser conclusives, o sigui, que res, no es demostrava res a l'ADN, però igualment, per la importància i per la història i tal, li direm igualment la capella de Cervantes o no sé què de Cervantes, igualment. Ara la pregunta és, per què no hi ha cap espanyol que sobre això és el rebel i digui, home, no manxa tot. Si no hi ha cap prova, són sus per a què li diem, que és que no hi ha el subjecte negatiu, allò que buscaves, no li pots dir així, això no me recordo per què. Però per què no? Doncs perquè la veritat d'Espanya, tot i ser un estat lliure, o sigui, independent, no són tan lliures, perquè tenen dins unes nacions que sempre li estan posant en dubte aquesta nació seva, encara que no en siguin prou conscients. Per tant, ells, d'alguna manera, tampoc se senten tan lliures de poder atacar els propis quan fan una mentira, o quan exageren, o quan falsifiquen. Per tant, tots callen perquè és el bé de la seva pàtria, de la seva veritat. Evidentment, aquí és impossible. Imagineu-vos un estat que és independent, o sigui, que té camp per córrer, perquè tenen els diners, tenen els suports, a sobre han de mentir, i poden mentir. I nosaltres, la nostra nació, que no som lliures, que no podem córrer i que és una llibertat autonòmica i per tant sense recursos, sense suport, acomplexada, etc., a sobre som els qui hem de regular la quadratura del cercle quan expliquem coses que cauen pel seu propi pes. O sigui, es poden mentir, tothom ho accepta, i nosaltres fins i tot les obvietats hem d'anar amb cura que no se'ns critiqui o no se'ns difami. Per tant, això penso que també és un bon angle, un bon punt per tenir en compte. Sobre la qüestió internacional, evidentment, o sigui, anem a veure, aquest llibre, o sigui, la marca catalana és testimoni actual de la nació catalana i de la importància, de la força, de la importància de la nació catalana històrica. Ara la qüestió és per què aquesta força històrica de la nació catalana, que Malta n'és un testimoni vivent, rebutgem que sigui igualment en el present una nació forta i important. La qüestió està en què la nació catalana l'expliquem, tot i que jo intento no fer-ho, una mica se m'ha de parlar amb el col·lectiu, en general, perquè fem els catalans és explicar Catalunya des d'un relat intern, explicant els mals del Principat, els mals que ens han fet, etc., la lluita, i sempre un marc intern. Tot just podem aspirar a un marc de països catalans, però ja no diguem explicar-la des d'un marc internacional. Jo sempre m'he preguntat, però la història o l'anècdota o les vivències, les experiències que podem explicar del comtat de Barcelona o de Lleida, de Cervera, de Tortosa, de Perpinyà, de Xàtiva, de Mallorca, que conformen la nació catalana, no són també les experiències a Malta, a Cuba, a Califòrnia, a Flandes, a Xipre, a Grècia, a Romania o a Àustria, allà on evidentment hi ha tant per explicar des d'un punt de vista català. No són totes aquestes experiències explicacions de la nació catalana. Per què s'hi rebutja? La nació catalana no pot tampoc ser sencera si no expliquem a tot això. I és part de la nostra responsabilitat, no només per nosaltres, sinó perquè quan
parlem de la nostra, vull dir, una nació de la importància de la nació catalana, és molt més creïble o és molt més natural si s'explica on hem arribat, qui érem a la Mediterrània al segle XV, què és el que encara perviu de Catalunya a tots aquests indrets. Això seria una explicació de Catalunya més sencera que la que fem i la que s'ha fet durant el procés. I costa. Quan en el llibre s'explica que la guia turística de Malta s'explica als 2 anys o la influència francesa, quan en Jordi i tots els seus col·laboradors, gràcies a aquesta feinada que fan, expliquen que, bueno, això és història, que van ser tots uns 2 anys, però a la guia turística hi surt el tema francès. Com pot ser que no surti res dels catalans de Catalunya? Com pot ser que els propis maltesos, per culpa de la nostra irresponsabilitat, no siguin conscients d'on venen els seus cognoms? Evidentment també de la irresponsabilitat dels que manen allà, evidentment, però nosaltres tenim una responsabilitat pròpia que no acabem d'assumir i que llibres i tasques com la del Jordi i tot el seu equip ens ajuden a posar aquesta estructuració, aquest fonament de relat que gent com jo utilitzem a bastament perquè sabem que és així, en anglès es diu the devil is in the detail, no? El dimoni és en el detall. I això és una cosa molt anglosaxona i hem de pensar que la cultura internacional està molt dominada pels anglosaxons. És a dir, això agrada i això és el que falca la nostra realitat. Per tant, és obvi que sabem les gràcies, no només l'enhorabona, sinó les gràcies per aquest esforç, per aquesta tenacitat, per aquesta resiliència davant de les veritats burocràtiques pesades, tancades que tenim en aquest país, i també a tota la xarxa i a tots els col·laboradors, perquè és veritat, això que el Jordi diu al seu germà, a l'estirpe amb els ulls ben oberts. Quants? Tots nosaltres fem això. Per què hem de fer això? Per què no podem ser uns turistes normals? Per què no podem anar per molt descansats? Sabem que si tenim un mínim d'importància en un lloc, això està cobert. Ja hi ha uns polítics que cobren i ja hauran posat una placa, o ja hauran, perquè sabem que no és veritat i que no ho han fet. I aquesta és una reivindicació que ja s'està fent molt pesada, i sobretot els que portem molts anys treballant a nivell internacional. I per tant penso que hi ha d'haver una exigència de tots plegats, com aquest llibre, lo lògic és que ha estat en anglès, en català evidentment, però ha estat traduït. I s'ha de fer més llibres, s'ha de fer un llibre d'això que us comentava jo, del mapa de la influència catalana a tot el món. I ha de ser en anglès, i s'ha d'enviar a totes les biblioteques del món, a totes les universitats, i amb això acabo, perquè si una cosa és certa és que si a la guia turística, més allà on evidentment, perquè és una vergonya pels maltesos, en tot el carinyo pels maltesos, que es pensin que la Senyera és una altra de les banderes de Sant Jordi. La Senyera, és la bandera catalana. Si tot això hi hagués la més mínima intenció, dignitat d'estat, que no és tan difícil per això, que no pot ser que sempre hem d'estar nosaltres, la societat civil, els que tenim aquest encàrrec de fer-ho, perquè, ostres, des de la Generalitat, des de mil agents culturals, amb milers de subvencions, els és molt més fàcil. És veritat que l'efecte dominó és enorme. Tu poses això i la guia turística de Malta és com cal, i tots els turistes i els estudiants, com veuen, s'hi queden, se'n van al museu, què passa amb això? Fan això, contacten, nosaltres, la bola ràpidament es fa enorme i per tant ja ho tindríem sustentat. És a dir, que el llibre paga molt la pena,
que enhorabona també a tots que com a col·lectivitat ens preocupem i enviem els correus al Jordi o a l'altre, o es parlarà jo a mi coses sobre coses polítiques, penseu, l'autodeterminació, l'independència, però també, evidentment, gràcies al Jordi i a tots els que fan aquesta tasca i la petició de que endavant, perquè és fonamental que continuem amb aquesta flama que és la de la nostra realitat, la realitat de la nació catalana. Visca Catalunya, visca nosaltres el poble que fa la nació catalana. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. Gràcies, Pere. Gràcies, Agustí. Hi ha un tema clau en tot això de la nació catalana que se'ns acostuma a escapar fins i tot als conscients. I és que una cosa és una nació i una altra és un estat. I sovint parlem de la llengua dels catalans a Malta i vol dir dels catalans hispànics. Perquè si Pere I va ser corejat quan anava a defensar els aligesos o els càtars, els bons homes, els bons cristians, davant de la croada franco-vaticana, visca el rei, ja ve el rei, és el rei, per tant, reconeixien com a propi el rei dels catalans del sud, és que potser aquest rei també és rei dels catalans del nord, allà on no hi hem construït, on no hi hem pogut acabar de construir cap estructura moderna d'estat. Però això no era així. Si garballem una mica de textos de trobadors o textos d'algun lingüista del segle XVII, fins i tot al segle XVIII, es publica a Itàlia un llibre per la defensa de la unitat de la llengua catalana, però no del valencià, mallorquí, eivissenc, alacantí, catalanès, fregatí, andorrà i rossellonès, sinó de tot el català complet, que inclou també Tolosa, Marsella, Niça, Borgonya, Carcassona, Foix, Narbona. Aleshores, potser la importància de la llengua catalana i de la nació catalana, no només a Malta, sinó al món, es multiplica per 3 o per 4 o per 5. I deia això perquè encara que Narbona, Marsella, Carcassona, Tolosa i Foix, per exemple, siguin estat francès, i encara que Barcelona, Girona, Palma, Alacant, Mallorca i Castelló siguin estat espanyol, i encara que Andorra sigui estat andorrà o coprincipat, coestat, no deixa de ser cultura catalana i llengua catalana. I això se'ns escapa sovint. Generalment el món acadèmic acostuma a diferenciar la llengua catalana de la llengua occitana perquè, clar, com que pertanyen a dos estats diferents. Diu, home, és una... fa poc en un debat així per WhatsApp amb la voluntat de fer a la Universitat de Montblanc una autèntica aportació a favor de la unitat de la llengua, un acadèmic va dir això serà contraproduent, millor que no ho fem. O sigui, millor que no aportem arguments a favor de la unitat de la nació catalana ni arguments a favor de la unitat de la llengua. I realment és així, es va desfer això i vam dir, mira, serà molt millor fer aportacions de la cultura catalana a Occitània
2 o 3 graons per sota, i perquè poguéssim comptar també amb aquest acadèmic doncs fem-ho, val més que rebaixem una mica el contingut i puguem parlar d'Occitània i Catalunya i ho puguem incloure amb ell que no pas no fer-ho, no pas fer una taula rodona sobre la unitat de la llengua catalana-occitana i que no sigui. I finalment rebaixem el contingut i després ell diu, ostres, si això s'ha de fer a la Universitat Nova Història, no penso venir. Per tant, ja sabem que el món acadèmic tendeix a quedar bé amb l'establishment, que tendeix a quedar bé amb l'Estat. I encara que costi dir-ho, tendeix a quedar bé amb la Inquisició i amb els genocides. És molt fàcil fer-se l'heroi de boca i després a l'hora de defensar la unitat del país, la unitat de la llengua i la unitat de la cultura, ser també, perquè sabem que això sí que xoca frontalment amb el discurs de l'Estat. I això és fonamental també a Malta, perquè quan les tropes catalanes de Roger, de Llúria, arriben i derroten l'altra armada, els cronistes catalans d'Esclot i Montaner diuen, crec que tots dos, que hem derrotat l'armada provençal. Que seria com dir que si algun dia ens escapem nosaltres d'Espanya, els valencians ens guanyen una batalla i que diguessin no hem guanyat els catalans, o nosaltres que haguéssim guanyat hem guanyat els valencians. Bé, vull dir que fins i tot a Malta, quan nosaltres ja hi havia una precatalanitat. I això a Catalunya, com us deia, ha sigut vigent fins a l'època de Verdaguer. Que tots, els del nord i els del sud, els tolosencs, els nissars, els marsellesos, que per cert, no deixa de ser curiós, que les revoltes més fortes contra França, tant al segle XVIII com avui, també hagin passat curiosament a Marsella. És curiós, no sé què passa. Però sí que és curiós veure que quan passa al segle XVIII, els marsellesos i la gent d'Avinyó ataquen amb les armes els exèrcits francesos. O sigui, la revolta dels marsellesos no és una revolta social només, és una revolta contra l'ocupació militar francesa d'algunes ciutats o de la nació sencera. Bé, els hi passa una mica després com als catalans ens va passar la Guerra de Successió, que van haver d'anar a conquerir Madrid. Els marsellesos i els occitans van a conquerir París. Però és que mireu la perversió francesa que fan de l'himne dels marsellesos que es volen alliberar de la monarquia francesa, fa l'himne de França. No sé si us imagineu que l'himne d'Espanya fuera los segadores. Però això és l'himne de França, és la marsellesa. I que el símbol d'Espanya fos una dona amb barretina o un segador i que t'obliguessin a adorar aquest segador perquè és la història d'Espanya, no? I clar, evidentment no podria dir que no, perquè és un símbol català. Jo crec que això fins i tot els francesos van utilitzar molt bé, els espanyols han utilitzat molt bé el que han sabut utilitzar i els únics que anem venuts són nosaltres que encara continuem diferenciant com els toledecos, el que és un dialecte de l'altre. I que el que us deia que fins a finals del XVIII els catalans ben bé ho sabem, que tot forma part d'una mateixa llengua i d'una mateixa nació, en estats diferents. I això ho notem a Malta. Dit això, això serviria, per exemple, Pere, això serviria per dir que aquests dubtes entre l'occità i el català s'havien de resoldre sense cap presentat dubte. I si els francesos no han sigut mai a Malta, doncs s'hauria de resoldre sense tenir en compte la llengua francesa. I si l'italià no ha sigut mai a Malta, perquè clar, aquest és un altre caos metafísic, no? Gairebé. Sí, perquè clar, com que Malta ha sigut tants anys italiana... Perdoneu que veig que no fa molta gràcia perquè Malta no ha sigut italiana. A Malta s'hi parla l'italià.
S'hi ha parlat l'italià, si veu, el toscà, però que Malta no ha sigut mai políticament pertanyent o governada per l'estat italià modern, això és evident. Malta depenia de Sicília i els reis de Sicília eren reis de Malta. I les monedes per comprar coses i vendre coses a Sicília corrien a Malta. I els governadors que enviaven els reis de Sicília a Malta sovint eren catalans. I els exèrcits, i la primera noblesa, i molts mercaders, i gent que els va dir, hòstia, que ben parit aquest país. Jo m'hi quedo, i allà van tenir descendència i es van casar amb els nadius maltesos, molts catalans. Alguns d'ells avui dia es poden resseguir per algun nom, però d'altres també, com en Pere indicat, un Martinelli, Martini. Tenim un Martini, és bianco o negro? És difícil de saber. Però, clar, si tenim un Martini, pot ser un Martí o és un Martini. És toscà, és napolità, hi ha una sèrie de noms que són efectivament delicats, castellí i de noms de moltes coses. Però que la presència catalana, si tenim en compte que ja derrotem els provençals per quedar-nos a Malta, és molt més gran del que ens pensem. I si tota aquesta gran collonada que ens han explicat els normands i els vikings a Sicília, els normands i els vikings a Malta, perquè parlen d'una època de vikinga, una època normanda, i després qui són aquests vikings i aquests normands? Doncs sovint aquests normands, els ducs de Normandia, són ducs també d'Aquitània. I els ducs d'Aquitània